Jo el vaig conèixer quan ell feia tercer de secundària i vaig ser la seva tutora tercer i a quart. Mira, a Cristina li va passar una cosa, i és que nosaltres vam ser la primera promoció que va fer ella de tutora. És aquest punt de tu com a alumne, doncs detectes quan algú... S'estrena. Està en control de la situació o no. I tot i així, si el record és molt maco de la Cristina com una persona, hòstia, al final molt propera, molt simpàtica, amb molta empatia cap als alumnes, però al final els professors pues, trobes una mica de tot. Hi ha gent que pot intentar posar-se més al teu lloc, com a alumne, que crec que és important, i en aquest cas la Cristina ho feia molt, o que ho pot fer, o que no, directament no ho pot fer, no? A més, has tingut tutors que, bueno, pues, que la posició és com molt més distant. Llavors, hi havia aquesta proximitat que molava molt per lo bo i lo dolent, eh? És a dir, perquè la manera de comunicar i transmetre les coses quan eren bones molava molt, i quan eren dolentes també, perquè hi havia una sensibilitat darrere d'una mala nota, d'alguna que no funcionava, d'un problema a la classe, i també hi havia un punt de cachondeo, o sigui, sabies molt bé jugar al límit de fins on es podia fer broma i fins on hi ha una autoritat. Hi ha una cosa que veig en l'Arnau, quan l'he vist ara doncs, a la tele i així, que és el que era. És a dir, una persona espontània, autèntic, un punt impulsiu, molt simpàtic. Jo tinc algunes anècdotes que us podria explicar de... Bueno, farem. Riure molt, però alhora també era un noi, o és, espero encara, que té aquest punt de sensibilitat. Recordo un cas d'un alumne que volia fer infantil, que de fet és mestre infantil ara mateix, i ell doncs, li va oferir una feina a la guarderia de la seva mare. De seguida intervenia. I et vas, a més, jo me recordo aquella conversa que tinc al cap i fa 20 anys. Sí o no? T'ho juro. Jo estava parlant amb l'Alba, i llavors apareixes tu, sents, vols fer infantil? Jo t'ho arreglo, això. Aquest estiu treballa a la guarderia de la mare. I va anar-hi. Vull dir que és així. I conserves això, vaja, jo... M'ha alegrat molt veure això, no?, de que segueix sent igual. Merci. Ell tirava molt amb el Miquel cap a tema de negocis. Sí. Inclús em van a proposar una feina a mi. Pot ser, no sé. Perquè jo a la universitat vaig aprendre una mica de rus. Tinc bastant rovellat, és el compte pendent que tenia. I recordo que anàvem baixant per allà... Per González Tablas, que anàvem a patinar sobre gel l'últim dia de curs. Sí. I ell era d'aquests alumnes que s'enganxa a parlar amb tu, i simpàtic, i bueno, tal com el veieu. I llavors em va dir això, Cristina, ja tenim el que farem. Muntarem un negoci, però necessitem per al rus. Em vas dir, ui, ho teníem clar. Sí. Jo el tema cuina no ho hauria dit mai. Des de que soc molt petit, que m'agrada molt estar a la cuina, el que, per un tema familiar i cultural, doncs al final, hòstia, t'enfoques i t'enfoquen cap a una altra banda, no? És a dir, hòstia, doncs al final has de fer una carrera, has de fer un batxillerat, i més, doncs, ara fa 20 anys, perquè abans ho dèiem, fa 20 anys que no sortia tot això, doncs potser la formació que no era estrictament universitària i tal, doncs no estava tan ben vista, no?, podríem dir. Llavors t'ho vas enfocar, jo vaig fer ADE, després vaig voler ser financer, per un tema de que mon pare és financer, llavors, doncs jo, bueno, aquestes coses que passen a les cases, no? I després em vaig adonar que a mi m'agrada més la part comercial dins de l'empresa. I fins que he arribat en un punt on jo em considero comunicador i cuiner. De dir, hòstia, jo al final l'etapa de cuina en plan sèrio, que ha sigut el màster bas culinari i a fer pràctiques amb cuines i tal, ha arribat als 33 anys, el 33, i després exploto molt tota aquesta vessant més de comunicació i de negoci dintre del món culinari, que és ara estic encantat. O sigui, ara he trobat el dir, hòstia, això és el meu. O sigui, crec que per això també a vegades, no?, dius com s'ensenya el respecte, respectant. Soc conscient, no només els professors, però tots els adults, d'alguna forma, la forma que actuem, la forma que ens comuniquem, amb la forma que ens dirigim als altres, estem marcant aquelles criatures, no? I realment el nostre paper, jo penso que sí que és important, i sento aquesta responsabilitat, no?, d'anar amb compte i de ser molt curosa, també. Jo sempre dic el mateix, quan et fan una pregunta, com quan em veu trucar, escolta, vine amb algú, i no te l'has de pensar, doncs això ja vol dir molt, no? Això ja... Vale, o sigui, no... Hòstia, no, jo, aviam, què he fet i quins professors he tingut? No, quan et venen dos noms al cap, és, vale, doncs és per algun motiu, i per què aquests dos, hòstia? Jo moltes vegades ho dic, no és per què aquests dos, sinó igual la resta s'han de preguntar per què no apareixen ells en l'equació. Clar, és veritat. Però res, moltes gràcies, una abraçada.